see your face everywhere that I go. The clouds in the sky, on the faces of strangers. The birds sing your name and the fish try to talk, 'cause without you the world... Un robot que segueixi un seguit de normes o de proves. Consecutivament també hem de fer un projecte científic que és com el substituent del treball de recerca, el qual ha d'anar de trobar un punt de simbiosi o una proposta que pogués fer algo favorable tant per animals com per persones, la nanotecnologia, en com seria aplicar-la amb animals a part d'humans. I l'altre grup està fent una aplicació que serveix per ajudar la gent a cuidar les seves mascotes, etc. No sé, és molt entretingut veure com, no sé, com de la teva idea pots aconseguir fer com un braç robòtic i fer que faci la prova, és com satisfactori també. A partir de l'error, no? Motivar-te per aconseguir-ho. Utilitzes en braços, en recol·lectors, coses així, que no requereixen molta potència, i després tenim els motors grans, que són els que utilitzem en les rodes. El sensor de giroscopi, que mesura i t'ajuda a girar el robot, mesura l'angle en el que està el robot sobre un punt inicial i t'ajuda a girar-lo. Tenim el sensor de llum, no? El sensor de llum i color, que això diferencia els colors del terra, s'utilitza molt també en altres competicions, no només en la de Lego. Pot diferenciar el negre del blanc i quan el robot passa per damunt d'una línia negra el pots aturar o el pots canviar de direcció. El robot faci contacte amb algun objecte, fer que faci una missió o diferenciar objectes. Solució, no? És com t'ensenyen un camí i t'ensenyen uns quants camins i pots triar el camí. No? Diuen, doncs estaria bé fer això, però també pots fer això, i tu a partir d'aquí ho desenvolupes. Jo estava acostumat també a treballar individual, però clar, ara a l'hora de treballar en grup és més divertit, a més aporten més idees la gent i doncs això. Sí. Si tu t'has esforçat en el projecte, el resultat sempre et serà satisfactori. I per mi no és com una classe, és passar-m'ho bé, vindre a fer-ho de robòtica.